Les creences bàsicament són el contingut més important de la ment humana. És a dir, la majoria de coses que fem les fem perquè creiem que les coses són com són. No perquè sabem que són d'una manera, sinó perquè donem per bo que són d'una determinada manera. I això de donar per bo vol dir tenir moltes influències que construeixen el que en diem creences. Molta gent pensa que creença té a veure amb alguna cosa transcendent. No, no, no. Creença vol dir allò que donem per bo, perquè si no hauríem d'estar comprovant-ho tot, diríem. I té molta importància el comportament i el comportament diari també. Per exemple, hi ha una creença que és fonamental, que és que a mi no em passarà res. I partim i sortim tots de casa cada dia amb la creença que a mi no em passarà res. Si estiguéssim convençuts del contrari, no sortiria. Per tant, la creença és un material, jo crec que fonamental en la psicologia. Absolutament. De fet, l'atzar és un repartiment del qual ens toca la part corresponent pel fet de circular per un lloc determinat. Per exemple, la probabilitat quan jo vaig fer la tesi doctoral de tenir un accident de trànsit a Barcelona era, em sembla, de 0,0026. Era molt poqueta cosa, evidentment, afortunadament, d'aquí la creença que no em pot passar res. Però és evident que un, encara que tingui pocs números, té números per la rifa. No hi ha cap entorn en el que la probabilitat sigui 0. Podríem tenir un any 0 i no deduir d'aquí que l'any següent també en tindrem 0. És un límit. Matemàticament es pot considerar que el 0 fora un límit d'una sèrie i com a límit un ideal. De fet, un ideal pel que lluitar, això sí. Encara que no l'assolim mai, cal tenir-ho com a fita. Hi ha dos components que es poden veure afectades, i de fet es veuen afectades per l'edat i pel sexe. Una component, diríem, d'un model bidimensional, fora el que un creu que és l'entorn en el que es mou. I una altra és les creences que un té sobre si mateix en la interacció amb aquest entorn. Un dels eixos, aquestes creences sobre el mateix, el concepte dins del trànsit és vulnerabilitat autopercebuda. És a dir, el que jo em sento de vulnerable o no vulnerable. La vulnerabilitat depèn dels recursos que jo tinc o que crec tenir per lluitar amb les dificultats. I aquests recursos és evident que des d'un punt de vista cognitiu, per exemple, descendeixen amb l'edat. Quan un es fa més gran és conscient que té menys recursos i per tant és més vulnerable. I després, la cultura també és un factor determinant perquè si un pensa que el que passa, per exemple, si un té creences fatalistes, en el sentit que tot està escrit, i per tant si jo tinc un accident és perquè ja estava escrit, i jo no puc fer més si resulta que el meu destí és tenir. Aquestes creences existeixen i més del que creiem. Això influeix en modificar el que jo sento com a vulnerabilitat. No cal que tingui molts recursos, passarà el que Déu vulgui. Per tant, a partir d'aquí la meva vulnerabilitat no depèn de mi. I és un factor cultural. O n'hi ha cultures molt normatives a les quals vulnerar una determinada norma, encara que ningú et vegi, forma part d'una creença molt profunda que et posa en contradicció amb tu mateix. No ho fas perquè la teva creença no es pot fer. Tot això determina els comportaments i per tant, clar, la cultura determina el que creiem i el que creiem determina el comportament tanca i reforça les creences. Fins i tot són cercles tancats, bucles, que fan que es pugui explicar el comportament a partir de les creences i dels reforços que tenen els comportaments, els beneficis que ens donen els comportaments que reforcen o desmenteixen les nostres creences. El sexe o el gènere, sabem, perquè hem fet recerques, que té tendència, és a dir, que l'experiència, per exemple, en el moto als homes, els hi fa incrementar la creença dels seus recursos i, per tant, disminuir la seva vulnerabilitat. I en les dones és el contrari. O sigui, les dones, com més experiència tenen, més consciència tenen de la seva vulnerabilitat i, per tant, avaluen els riscos molt més, amb més nivell que no pas els homes i, per tant, prenen decisions més prudents i, per tant, tenen menys accidents. És així.
Per què? Probablement per cultura, probablement per cultura, però no n'hi ha masses estudis que ens diguin per què. Jo diria que, bàsicament, la incorporació de l'evidència de que quan circulem, i les motos el que passa és que són vehicles amb moltíssima mobilitat i molt vulnerables. I llavors aquí és crític. Les components del comportament aquí són més crítiques, per això, perquè els incidents i els accidents són més greus. L'aportació és que cal anar a contemplar les creences com a elements que modulen el comportament. Si volem modificar el comportament sense tocar les creences, no farem res. Però, a més, és que les creences no es poden tocar fàcilment. S'han de tocar els beneficis. I a partir de tocar els beneficis és quan podem desmuntar les creences. Si no, no. És a dir, intentar que algú canviï d'opinió o d'allò que dona per cert, atacant directament allò que creu, és absurd. Ja sabem que no, perquè si no un podria deixar de ser un mateix només perquè el convencessin de que no ho és. No sé com explicar-ho millor. La identitat nostra de cadascú també és un conjunt de creences. Les creences estan fetes per resistir i només es modifiquen quan es toca el benefici. I aquesta és la tesi més interessant perquè afecta a un eix del model, que és les creences sobre el sistema, i també les creences sobre els mateixos com a operadors o com a usuaris del sistema. Per tant, anem aquí, anem a donar reforços o beneficis per canviar comportaments, a retirar beneficis o a donar beneficis per modificar creences.